no són del nostre planeta. Potser semblen com els altres, però si t'hi fixes bé, descobriràs que són diferents. Passen la major part del temps submergits. Recorren milers de quilòmetres sense motiu aparent. Tenen els seus propis rituals, les seves pròpies danses. Són fascinadors i incomprensibles. N'hi ha que diuen que són déus. Però el que és segur és que no són pas del planeta Terra. Són del planeta Aigua. En aquest planeta es ret culte al talent i la capacitat d'innovar és infinita. Tot és un esclat de vida. Per això els més joves, captivats per la seva màgia, en volen formar part. El planeta Aigua connecta les persones, acosta cultures i no deixa mai de sorprendre. I de tant en tant, els seus habitants s'apleguen en un indret, una ciutat triada per compartir els seus valors. I celebren una festa amb la seva gent durant uns dies per unir tots dos mons. Inspira. Aspira. Inspira. Aspira. Inspira. Aspira. Inspira. Aspira. Inspira. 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 Barcelona els inspirarà. I ells inspiraran la resta del món. Que cadascú doni el millor d'un mateix, perquè el planeta Aigua sigui cada dia millor. Benvinguts a Barcelona 2013. Inspiring the World. Ens veiem a Barcelona. Ens veiem a Barcelona. Ens veiem a Barcelona. Ens veiem a Barcelona. Ens veiem a Barcelona.